arribar la setmana de Sant Jordi i sabem que us agraden molt els contes i les històries. Aquesta setmana, amb en Joan, us hem preparat una sorpresa. Doncs sí, hem preparat un conte com que ve Sant Jordi i amb la Paula hem preparat unes cançons, per tant hi haurà un moment del conte que serà explicat i un altre moment del conte que farem com un conte musical. Explicarem històries amb cançons. Ja veureu que a cada cançó apareixerà un instrument diferent. A veure si us en recordeu de quin instrument és i si sou capaços d'endevinar-lo. Fareu molt bé les orelles. Esperem que us agradi. Adéu. Hi havia una vegada 3 germans que vivien en un regne i eren fills d'un rei. Resulta que aquests 3 germans, com a mascota, tenien una àguila que un dia els hi van regalar. Però el germà mitjà i el germà gran tot el dia li feien gambarrades a l'àguila. Li tiraven coses, la picaven, l'insultaven, es portaven molt malament amb ella. Però el germà petit, en Bernadet, era un noi més sensible i cuidava l'àguila, li feia carícies, li donava alguna cosa de menjar, li explicava coses, fins que un dia en Bernadet va dir: ja n'hi ha prou, aquesta àguila no pot seguir patint, jo l'alliberaré. I una nit d'amagat va anar i la va deslligar i li va dir: has de volar! Però l'àguila, abans de marxar, li va cantar una cançó i li va dir: tu que m'has salvat, tu que m'has alliberat, agafa aquesta ploma i fes-te un xiulet. Si tens una necessitat, bufarà ben fort i vindré ben ràpid a donar-te suport. Així que en Bernadet, després de sentir la cançó, va agafar la ploma i així ho va fer. Se'n va fer un xiulet i se'l va guardar. Ben guardat per no perdre'l. Resulta que aleshores al regne va arribar la guerra i el rei, que era molt valent i forçut, va anar davant de totes les tropes i va estar lluitant fins l'últim dia, fins que el van guanyar. Però va tornar a casa i va tornar molt mal ferit. Tenia ple de ferides per tot el cos, però el problema era que en tenia una de molt lletja a la cama, que els metges deien que no es curaria. I els metges, com que veien que no es curaria, van cantar aquesta cançó. Els metges diuen que no es pot curar, que és una ferida difícil de tancar. Els metges diuen que hi ha una solució, que és trobar la flor romanial. La flor romanial, la flor romanial, és un remei fenomenal. La flor romanial, és un remei genial. Així que el rei ja sabia com es podia curar. Havien de trobar la flor romanial. Així que va cridar els seus 3 fills i els va dir: nois, veniu cap aquí. I van anar cap a l'habitació del rei i el rei els va dir: només em puc curar si tinc la flor romanial. Algú me l'haurà de portar. I més, qui la trobi heretarà la meva corona. Els 3 germans van quedar de sobte espantats, sorpresos. Però això sí, van anar tot ràpid a buscar menjar, a buscar aigua i van agafar el seu cavall. I abans de marxar es van trobar en un creuament de 3 camins i van dir: nois, d'aquí 12 mesos, o sigui, un any, ens tornem a trobar en aquest punt i veurem qui ha trobat la flor romanial. Resulta que tots van agafar el seu camí i van començar a cavalgar per les muntanyes. Cavalgaren per tots els camins, travessaren muntanyes i rius, preguntaren a tot allò que es viu i arribaren tardor, hivern, primavera i estiu. Doncs sí, havien passat 12 mesos, gairebé un any, i ningú encara havia trobat la flor romanial. Però en Bernadet, el fill petit, va tenir una gran idea. Va dir: és cert, tinc el xiulet de l'àguila, ara és el moment de fer-lo servir. Així que va agafar el seu xiulet i va xiular l'àguila. I va tornar una altra vegada. I de sobte sí,
l'àliga va aparèixer volant i se li va plantar al costat. I li va dir, Bernadet, què necessites? I en Bernadet li va explicar, el meu pare s'està morint i si no trobo la flor romanial no se'n sortirà. I l'àguila li va dir, jo des del cel l'he vist aquesta flor. Sí, en Bernadet va dir, i on està? I li va dir, segueix-me. L'àguila va anar volant i en Bernadet darrere amb el cavall, sense parar, durant unes hores, i van arribar al costat del mar. I l'àguila es va plantar sobre el seu cavall i li va dir, veus, la flor romanial està allà. En Bernadet no s'ho podia creure, va assenyalar una roca punxeguda que estava enmig del mar. I en Bernadet li va dir, jo no sé nedar, no sé volar, no tinc un vaixell per anar-hi. I l'àguila li va dir, no et preocupis, puja aquí sobre i anirem volant. Van anar volant i volant i volant i es van plantar a sobre la roca punxeguda. I era cert, la flor estava allà dintre d'una escletxa, al fons de la pedra. En Bernadet es va ajupir i estirant molt i molt i molt la mà, carai, no hi arribava. I va dir, com ho faig si no hi arribo? Amiga àguila, com ho faig si no hi arribo? L'àguila li va dir, tinc una idea, tu arrenca'm una cama. Arrenca'm una cama, va dir en Bernadet. Arrencar-te una cama, però tu estàs boja. Li va dir, no, tinc una idea. Arrenca'm una cama i amb les flors romanials que hi ha a baix n'hi ha 3. Una serà per arreglar-me la cama i les altres 2 te les quedaràs tu. Genial, va dir en Bernadet. Total, que li va arrencar la cama a l'àguila i llavors es va seguir estirant i quan li faltava un pam va treure la cama i nyac. Va agafar les 3 flors romanials i finalment ja les tenia. Va pujar a lloms de l'àguila i van tornar ràpid cap on tenia el cavall, va agafar el cavall i va anar esperitat cap al punt on havien quedat amb els 3 germans. Va arribar allà i no hi havia ningú. Va esperar 15 minuts, mitja hora, i al cap d'una hora va arribar el germà gran. I el germà gran li va preguntar, què? Com ha anat? Has trobat alguna cosa? I en Bernadet li va dir, i tu? I el germà gran li va dir, no, jo no he trobat res de res. Però li va dir, i tu què, has trobat alguna cosa o no? I en Bernadet li va dir, sí, he trobat les flors romanials. I em va agafar una de la butxaca i li va ensenyar una flor romanial. El germà estava ben enrabiat, ben enfadat. Tant que mireu què va passar. El germà gran està enfadat, està rabiós, està furiós, per això ho ha matat. En Bernadet li ha robat la flor i després l'ha enterrat. Doncs sí, encara que sembli mentida, el germà gran va matar en Bernadet i el va enterrar sota terra. Malvat germà. De sobte, al cap d'una estona va arribar el germà mitjà i li va preguntar al germà gran, escolta, i en Bernadet? El germà gran li va dir, potser s'ha perdut per el camí. Tan petit, no sé si haurà trobat el camí de tornada. Els dos van agafar i van anar cap al castell. Mentre, en Bernadet havia estat enterrat, però havia quedat un dels seus cabells fora de la sorra. I d'aquell cabell, sabeu què? Va brotar una canya, que aquesta canya tenia un bec i va agafar forma de flauta. El pastor, que passava per allà, va dir, carai, ha crescut una flauta aquí, sembla mentida. I la va agafar. I va començar a tocar. I resulta que la flauta parlava. I la flauta deia... Oh, pastor, tu que em toques i no em fas mal, m'enterrarem sota terra per la flor romanial. Oh, pastor, tu que em toques i no em fas mal, m'enterrarem sota terra per la flor romanial. A tot això, els germans havien arribat al castell i li van portar la flor al rei. I el rei els hi va dir, genial, heu trobat la flor, pensava que ja no arribaria, ho portava un any esperant. Total, que els metges li van posar la flor sobre la ferida de la cama
i la cama es va curar. Realment aquella flor era màgica, s'havia curat, estava completament recuperat. Però el rei, un cop recuperat, va recuperar el seny i va dir: oh, i el germà gran, el germà mitjà, i en Bernadet, on és? El germà gran li va dir: pare, ho sento, però hem estat esperant unes hores, però crec que en Bernadet s'ha perdut, no ha trobat el camí de tornada o li ha passat alguna cosa. El rei estava supertrist. No pot ser, no pot ser. Però el rei, un dia passejant pel seu castell, va sentir una flauta, la flauta del pastor. I va sentir que la flauta parlava. Li va dir: oh, bon pastor, com és que aquesta flauta parla? Li va dir: no ho sé, si vol pot provar-la vostè, aviam si parla igual o diu alguna altra cosa. Així que el rei va agafar la flauta i al tocar-la, la flauta va dir: oh pare, tu no em toques i no em fas mal, m'enterraren sota terra per la flor humana. ostres, sembla mentida. Aquesta flauta l'acabo de tocar jo i parla de mi. Com pot ser això? Li va dir: senyora reina, la pots tocar tu la flauta? Quan la reina va tocar va sentir: oh mare, tu que em toques i no em fas mal, m'enterraren sota terra per la flor romania. el germà mitjà va tocar la flauta i la flauta deia: oh germà, bon germà, tu que em toques i no em fas mal, m'enterraren sota terra per la flor romania. I el rei li va dir: ara tu, el germà gran, toca la flauta. No, ni pensar-ho, jo no tocaré aquesta flauta, senyor rei. T'ordeno que toquis aquesta flauta, li va dir el rei. Seriós. Quin remei. El germà va agafar la flauta i el germà gran, sabeu què li deia a la flauta? Li deia això: oh germà, germà gran, tu que em toques i em fas mal, m'enterraràs sota terra per la flor romania. el rei, enfadat després del que havia dit la flauta, va anar amb tota la cort a buscar on havia tret la flauta al pastor i van desenterrar, i allà estava en Bernadet. Sabeu què tenia en Bernadet? Li quedava una flor romanial que s'havia guardat, i per això estava viu. Per això, tot el temps que hagués estat allà enterrat amb la flor romanial hagués estat viu. El van desenterrar i en Bernadet el primer que va dir: sisplau, senyor rei, no mateu el germà gran, no el mateu. El rei li va dir: no el mataré, però estarà tancat tota la vida a les catacumbes d'aquest castell. Finalment, la corona no la tenia el germà gran i el rei li va donar a en Bernadet. Resulta que en Bernadet es comenta que va ser el millor rei de tota la història. Per què? Doncs perquè era un noi sincer, honest i bona persona. Doncs conte contat, i espero que us hagi agradat. Adeu!